nins i nines! Avui farem tot un seguit d'endevinalles damunt l'estació en la qual ens trobam. Quina estació ens trobam? Sí! La primavera! Molt bé, estem a l'estació de la primavera. Va, anem en aquestes endevinalles. Preparats? Va, vinga, anem a parelles. Molt bé, anem per la primera. Em veus a la primavera i vol de flor en flor. No m'agrada la pluja i potser de molt de colors. Què som? Clar, aquesta era molt fàcil. Aquesta era molt fàcil. Va, anem per la número 2. Grolla al centre, blanca per fora. Si fos un ou, estaria en la nevera, però com que no ho som, surt a la primavera. Aquesta vos dono una pista. Té 9 lletres. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 lletres. Molt bé, l'heu endevinada. Anem a per la número 3. Taques negres a l'esquena. El vestit és de color vermell. Dues ales juganeres per volar com un ocellet. Molt bé, molt bé, molt bé. Anem a per la darrera, la número 4. Qui és el qui es lleva més de matí de tot el món i qui és el primer que se'n va a dormir? La solució té 3 lletres. 3. Clar que sí! Molt bé! Ara vos propos una activitat, que és agafar un full i aquí pintau la resposta de cada una de les 4 endevinalles. I així haureu fet un gran dibuix de l'estació de la primavera. Espero que vos hagi agradat. Fins una altra!